Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Temps per la cultura, com cada divendres aquí al Tarragona 100%, a Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui temps per parlar de teatre, d'una iniciativa, d'una proposta de tres espectacles que arribaran el proper cap de setmana, el primer cap de setmana de juny, al Teatre Tarragona. Parlem de la trilogia Shakespeare, a càrrec de Marc Jornet i Projecte Ingenus. I representaran tres obres en tres dies consecutius, el 3, el 4 i el 5 de juny. I de tot això en volem parlar tot seguit amb el tarragoní Marc Jornet. Marc, molt bon dia. Molt bon dia. Quines obres podrem veure en aquesta trilogia, el 3, el 4 i el 5 de juny, al Teatre Tarragona? Doncs bé, les obres que formen la trilogia són els tres Shakespeares que hem produït i hem creat des de Projecte Ingenu al llarg de tota la història de la companyia aquesta, de la qual doncs, soc creador i en soc director. No? Són una revisitació de tres espectacles que per nosaltres van marcar punts diferents de la nostra història. Un és el Hamlet va ser com el primer espectacle que vam fer, que el vam fer de mà de la sala Atrium, i d'alguna manera va suposar per nosaltres el començar a sentir-nos companyia, perquè fins llavors només ens consideràvem un grup de recerca teatral, i gràcies al Raimon Molins doncs, ens vam dir, vinga, m'interessa això que feu, jo vull fer un Hamlet, voleu? Nosaltres vam dir que sí, i llavors ens vam veure que l'equip funcionava, que l'equip tenia sentit i que teníem energia per més. El següent que ensenyem és el Romeu i Julieta, que d'alguna manera marca la identitat de la companyia. No? És el moment en què vam d'alguna manera sintetitzar més el llenguatge amb què volíem enfrontar-nos al món del teatre. I és una posada en escena molt física, amb molta cant a capella, amb molt de moviment, amb molt de múscul, molt jove, molt agressiva, i d'alguna manera també amb molts recursos del teatre clàssic o del teatre antic, no? Intentar agafar els elements de la tragèdia grega com el cor, el cant, i col·locar-los en una proposta amb regustos contemporanis. I l'última, d'alguna manera, és la que per nosaltres suposa l'accés a la maduresa, que és el Vaig ser pròsper, que és una reinterpretació de la Tempesta de Shakespeare, però sense text. És un espectacle de teatre físic, de teatre dansa, on d'alguna manera expliquem la història del protagonista de la tempesta, de Pròsper, un cop ell ja és vell i ha marxat de la illa on està exiliat, i ho fem, diguéssim, només en moviment. I això és el que per nosaltres ens va donar en el 2018 la sensació de que estàvem entrant en el nostre llenguatge més pur o la manera com volíem seguir fent teatre. No? I llavors això va ser una idea que va néixer a la tardor del 2019 d'ensenyar les tres peces totes seguidetes, perquè pensàvem que el públic, si les veia més o menys seguides, podia entendre molt bé quina era l'evolució del llenguatge escènic de la companyia. No? A Barcelona això es va poder veure a la tardor del 2019 al Teatre Acadèmia, va ser un exitàs rotund, em sembla que no voldria dir que es van vendre el 100% de les entrades, però devia ser el 98%, és a dir, va ser com molt espectacular, i bueno, va sortir les ganes boges de portar la proposta a Tarragona, però llavors va venir el Covid, i és un clàssic d'aquestos que ja es deu haver comentat moltes vegades, de que ho hem anat arrastrant, posposant fins a arribar al juny, esperem que ja no res més impedeixi de mostrar al Teatre Tarragona la trilogia sencera. Uh-huh. Ara t'anava a preguntar precisament si aquesta proposta de veure els espectacles i de produir els espectacles en tres dies consecutius era una novetat, ara ja ens expliques que no, que ja ho vau fer a la tardor del 2019 a Barcelona, però aleshores Tarragona és la segona vegada que ho feu d'aquesta manera, en tres dies consecutius? No, és a dir, a Barcelona vam fer una temporada, i vam fer dues setmanes, de tal manera que el públic podia comprar un abonament per tot el mes i podia veure els tres espectacles, però no eren tres dies seguits. El fet de fer-ho tres dies seguits és una exclusiva de Tarragona, és una mena de projecte titànic, perquè per una companyia com la nostra fer tres espectacles diferents en tres dies
és una bogeria que ens fa molta il·lusió. És a dir, és la primera vegada i probablement serà l'única vegada que en 3 dies puguem veure les 3 obres. Doncs és que, clar, jo t'anava a preguntar precisament per això, perquè em semblava com una cosa molt complicada que una companyia pogués representar 3 espectacles diferents en 3 dies consecutius. Com us heu fet? Ha calgut una preparació específica? Quanta gent sou? Quanta gent surt a l'escenari en els 3 dies? Molta gent. En el Hamlet són 6, Romeu són 9 i en el Vesper són 7, més l'equip tècnic, que som 2 persones més. Ara no vull fer una suma perquè hi ha molts actors que repeteixen, però ben bé 15 persones diferents a l'escenari s'han de coordinar en els 3 dies. I bé, hi ha com un avantatge que... Aviam, un avantatge, és a dir, nosaltres tenim com una mena de llei no escrita on tots els espectacles quasi sempre estan en cartell. És a dir, molts espectacles no els hem deixat de fer. De fet, tant el Batxe Pròsper com el Hamlet els hem fet l'últim mes. Per tant, tots els espectacles segueixen vius. De vegades fem una mica de broma dient que semblem una companyia de l'Europa de l'Est de repertori, que en època comunista, diguéssim, hi havia com les companyies de repertori, no?, que s'instal·laven en un teatre i feien doncs, 2 o 3 produccions, una cada dia. Doncs ens assemblem una miqueta en això, i en això metodològicament anem una mica a la contra, no?, perquè normalment les productores i les companyies el que fan és fer un espectacle i explotar aquell espectacle, intentar-lo girar i matar-lo. Nosaltres no ho hem fet mai així, ens agrada saber que els espectacles que estan vius, i de fet això és el que ens ha donat una miqueta l'oportunitat d'internacionalitzar, perquè el mercat internacional, que és un mercat al qual nosaltres aspirem i que estem treballant, doncs ens fa l'efecte que té uns altres tempos, no? I, bueno, sense anar més lluny, el Romeu i Julieta està pendent de fer una visita a Hong Kong en un festival Shakespeare de nova creació, que ja es va suspendre una vegada per Covid i que esperem que la tardor doncs puguem anar-hi. El Hamlet ha estat a molts llocs, el Batxe Pròsper se'n va a Portugal a finals de juliol en un festival d'arts escèniques ibèriques, que li diuen. Per tant, tenim els espectacles vius tots, estan tots assajats, només cal repassar-los, i el que sí cal fer és coordinar molt bé doncs, els muntatges i la part tècnica, que això sí que serà feina, no? Intentarem, bueno, d'alguna manera fer els primers dies un muntatge que ja serveixi per tots 3 dies i que els 2 dies consecutius sigui, diguéssim, només modificar les coses que necessita l'espectacle d'aquella nit. Comencem pel més difícil tècnicament, que és el Batxe Pròsper, i llavors, diguéssim, la cronologia la fem enrere. Comencem pel llenguatge més modern i anem tirant enrere. Quedem amb el Hamlet, que pràcticament és una proposta només de paraula. És una cosa molt sòbria, molt de declamació, encara que té un ritme i té un múscul per part dels actors que a mi m'entusiasma. Suposo, Marc, que de cara al públic, home, la millor opció és veure els 3 espectacles, no? Es poden veure de manera individual, però d'alguna manera, si presenteu la trilogia, és perquè l'espectador s'hi pugui imbuir d'aquest Shakespeare en 3 nits, en 3 dies consecutius. Home, doncs ens agradaria que hi hagués gent que tingués les ganes, l'energia. Sabem que molta gent ja ha vist algun dels espectacles, perquè són espectacles que tenen vida, que tenen història, algun inclús s'ha fet a Tarragona, però també pensem que hi ha unes entrades molt, molt assequibles per gent jove. El nostre llenguatge sempre ha sigut un llenguatge trencador, que no s'ha conformat, diguéssim, amb els estàndards del teatre clàssic. Creiem que sempre ens ha anat... que hem dialogat molt bé amb la gent jove i ara mateix a Tarragona que hi ha un punx teatral amb grups molt interessants que estan a la mostra, que estan intentant esbrinar com créixer, com fer un teatre amateur més ben fet o fins i tot com fer el salt a la professió, doncs crec que pot ser interessantíssim per a aquesta gent fer el PAC, perquè són possiblement els que encara no hagin descobert Projecte Ingenu, perquè fa temps que no estem a Tarragona. Potser fa 4 anys que com a Projecte Ingenu no actuem a Tarragona. Per cert, que com ho portes, això de treballar a casa, de venir a mostrar la teva feina a casa teva, a Tarragona? Bueno, sempre em fa gràcia, sempre em fa il·lusió, sempre em fa il·lusió. Malgrat de Tarragona jo em sento molt, molt valorat i sempre estic fent cosetes, que si una entrega de premis, que si encàrrecs d'aquest tipus...
amb el fet de mostrar la meva feina, la meva autoria teatral, doncs, bueno, és un... no sé com dir-ho, fa una mica de respecte. També sóc conscient de que les propostes de projecte ingenu tenen elements de risc que potser no el fan un teatre tan convencional com el públic de Tarragona està acostumat, però jo això ho trobo una virtut, no? Ho trobo un bon termòmetre, tant meu com del públic de la ciutat, poder dialogar com a públic i escenari, diguéssim. Parlant, per cert, m'ho has posat gairebé en safata, parlant d'encàrrecs que vas rebent de la teva ciutat. Ara no fa gaires dies, quan l'alcalde Pau Ricomà presentava els actes de commemoració del 700 aniversari de l'arribada del Braç de Santa Tecla, ja ens anunciaven des de l'Ajuntament i el propi alcalde que Marc Xornet serà el director d'un espectacle, l'espectacle que vol ser la inauguració de les festes de Santa Tecla del 2022. Fins i tot tenim data posada, el 12 de setembre del 2022. Ens en pots avançar alguna cosa del que estàs preparant? Bé, doncs us en puc avançar que és un projecte que em fa una il·lusió tremenda, que ja fa mesos i mesos que s'està treballant, que estem en converses amb l'Ajuntament, que estic confeccionant un equip molt talentós, de gent molt diversa, que ens pot donar visions i òptiques des del punt del disseny escènic, des del punt de l'element audiovisual que estarà molt present en l'espectacle, des de molts punts de vista. Estem treballant amb el Roger Conesa a la composició de la banda sonora, perquè l'element musical serà molt important. I us puc dir que el repte és, d'alguna manera, intentar fer una radiografia de què és la Tarragona del dia, de l'avui i del futur, i com aquesta Tarragona de l'avui i del futur necessita dialogar amb la tradició precisament per mirar d'una forma ambiciosa i agosarada cap endavant. No? I les festes són una expressió cultural col·lectiva on tothom se sent identificat i l'Ajuntament em va demanar precisament que amb aquest pretext tinguéssim una mirada moderna, tinguéssim una mirada endavant i que d'alguna manera estem en un espectacle intentant dibuixar els anhels de lo que pot ser la Tarragona del futur, que serà una Tarragona en clau mediterrani, en clau femení, que són d'alguna manera també les herències que ens dona la pròpia Tecla. Vull dir que només estem d'alguna forma reinterpretant lo que és la pròpia Tecla per veure qui seria Tecla avui en dia i com ens podria il·luminar com a ciutat, és a dir, com a societat, com a comunitat en un futur. Serà un espectacle en un espai exterior o en un espai tancat? Serà en un espai exterior, serà un macroespectacle. Serà un espectacle gros amb un espai amb molta capacitat. Carai, doncs ja ens venen moltes ganes de que arribi aquesta Santa Tecla del 2022. A més, tu que participes a les festes, m'imagino que el tema de la pandèmia, quan arribi el 2022, tindrem moltes ganes de Tecla, no? Bueno, és que ja en tenim. L'altre dia vaig estar al concert dels Pets i la gent plorava només de veure'ns tots cantant. És a dir, em fa l'efecte que la ciutat necessita trobar-se a si mateixa i aquesta Santa Tecla ja serà un pas endavant, però la Tecla del 22 jo crec que ens podrem tornar a sentir que estem vivint les festes de Santa Tecla plenament. En fi, això ho tenim marcat al calendari, però serà l'any que ve, molt abans, el proper cap de setmana, el primer cap de setmana de juny, el 3, 4 i 5 de juny, tindrem aquesta trilogia de Shakespeare dirigit per Marc Xornet amb la seva companyia, amb el projecte Ingenu, una proposta realment molt interessant per anar tancant aquesta temporada d'espectacles de teatre, temporada de primavera, al Teatre Tarragona. Marc Xornet, moltes gràcies, que vagi molt bé, gràcies per portar-nos a Tarragona aquesta trilogia de Shakespeare, i en fi, fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Com sempre, gràcies, un plaer. Marc Xornet, avui convidat del Tarragona 100% en el temps de cultura que cada divendres dediquem aquí al Tarragona 100% a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.